has vingut? Perquè conec el nen que estàs buscant. Doncs així on el puc trobar? Al desert de l'Àfrica. Allà trobaràs tot el que vols saber. Jana, t'estava esperant. A mi? Però si tu i jo no ens coneixem. Algú em va deixar una pedra màgica per tu. He vingut a buscar-lo de molt, molt lluny. Acompanya la Jana en aquest viatge màgic a Àfrica. I suposo que ara no em diràs que has vingut a l'Àfrica tota sola. M'acompanya el meu cavall alat de la sort. Descobreix fins on poden arribar els teus somnis. El món dels somnis està fet de tot allò que no es veu, es toca o es compra. Un somni m'ha portat fins aquí. Tots vivim en somnis, però molts pocs aconseguim entrar-hi i sortir-ne. Tu deus ser un dels pocs afortunats. Aquí és on guardem tots els contes que creen els humans amb la seva imaginació. Cauen estels del cel! Mira allà! Deixa't sorprendre per aquesta fantàstica aventura en 3D. La teva imaginació no t'ha portat mai tan lluny. Viatge màgic a Àfrica.